Doncs aquesta nit, dissabte 27 d'octubre, el Teatre de la Societat Foment va acollir l'Associació Teatral Desòrdenes de Barcelona amb una obra, Guerres Perdudes. L'Associació Teatral Desòrdenes va néixer l'any 2009 i concretament aquesta obra, Guerres Perdudes, era la novena vegada que l'anaven a representar. Un drama amb dos actes i combinat el que passava en l'actualitat i amb el que hagués pogut passar degut a les cartes que s'estaven llegint a la tardor de l'any 1938 en temps doncs, de guerra. Un pis vell de l'Eixample de Barcelona i entra una jove parella i troben mobles vells, una ràdio antiga, molt vella, on al darrere estaven amagades aquestes cartes d'aquest soldat republicà que li enviava doncs, a la seva muller i que tenia dos fills. Combinant l'actualitat amb el que passava amb a l'any 1938, es van tenir entretinguts durant més de dues hores al Teatre de la Societat Foment. Una altra obra que passa doncs, al concurs i una associació teatral que també s'estrenen al concurs Pierenc. Combatre significa por, no tan sols per un mateix, sinó per tots aquells a qui em deixa enrere. Combatre significa mort, mort dels qui t'envolten, mort d'aquells en qui has convertit somnis i velles. Significa que, de cop i volta, aquell en qui has exposat, aquell que t'ha fet sortir al matí amb un acudit, ja va al camp de batalla en bell mig d'un vessat de sang. Els homes estan desanimats. Ningú està segur del que estem fent aquí i jo, malgrat ser plenament conscient d'estar defensant les nostres llibertats i que aquest és el meu deure, començo a no tenir res clar. Sentir la teva absència, la dels nostres fills, se'm clava el cor com un punyal que dia rere dia s'enfonsa una mica més endins. No sóc capaç ni puc pensar que, quan passi la calma i torni el combat, podria deixar-te tu vídua i els nostres fills. Ja, jo quin cotxe no vinc dimarts. Però tenim com a ell, li costava marcar. Abans sí que venia un cotxe. Ara no, ara ja fa temps que no. Perdó, em sembla que parlo una mica massa atabalat, oi? Sí, ja m'adono. És que estic una mica nerviós, saps? Són les primeres converses que no són d'una vida. Dic coses sense sentit i parlo atropelladament. Una vegada, en una entrevista de feina, l'entrevistadora va avisar els de seguretat. Sí, perquè es pensava que m'havia escapat un consultori de psiquiatria que hi havia tres plantes més avall. I és que quan estic una mica nerviós parlo una mica massa atabalat. Una mica massa, sí. En definitiva, i ara, sisplau, li demano que m'interrompi. I abans no acabi jo mateix per la poca autoestima que m'ha. I com va aconseguir la feina? Quina feina? Contra l'entrevista. Com va aconseguir treballar sense superar una primera entrevista? Ah, molt fàcil. Soc funcionari. Vaig aprovar unes oposicions, la qual cosa val a dir que no està davant de tothom. Ui, aquella entrevista. Millor no l'escriu. Però tu has vist aquest animal de pare. Són més. Estan millors i distrets i tenen millors armes. Els podem resistir un temps, sí. Però es presenta una batalla de debò. No una batalla com fins ara, sinó una batalla intentant aniquilar l'enemic. No hi tenim res a fer. Ens massacraran. Ens passaran pel damunt i no hi podem fer res perquè estarem morts. Tu t'estàs escoltant? No sé tu, però jo tinc que creure que la meva mostra va estar aquí per alguna raó. Potser sí, no tindria cap sentit. Ah, i no tindrà. Ah, cap sentit. Perquè vull dir-lo. Eh? Aleshores que... potser havia d'avançar com els follans, potser havia de cuidar la meva família, de desertar. De què som fent? De què teníem? Europa. Estima la merda d'Europa! No vindrà cap i tot l'enxan de la mort de saltar-nos els coles tins sols. Fica't un cap. Ja és a punt. Estàs una cosa de la fortunada, però l'únic que volia que no era sortir corrents, tio, que l'has espantat de debò. Hòstia, el que em falta. A sobre el defenses. Vaja, em sap greu haver-te interromput. No sé per què hi ha hagut de destre la festeta. Al capdavall li mengen dos i mengen tres, no? Se't posi nerviós. Anava a l'entrevista de Sant Cugat i no t'ha parlat... Ja! I per tal de relaxar els nervis abans de l'entrevista et portes un paio a casa.
Aclareixo un dubte. Estaves mig vestida perquè ja te l'havies tirat o mig despullada perquè te l'anaves de tirar? Bon, encara que ha vingut aquí a portar-me les còpies de les cartes de la senyora Elvira i el temps ens ha tirat al damunt. Escolta, però per què et comportes ara com un troglodita? Des de quan ets gelós? Jo? No, gelós no soc gent. El que passa és que em sento com un idiota. M'has trucat aquest migdia, fotent bon rotllo perquè t'acompanyés a la puta entrevista. I quan em presento aquí, què et trobo? Amb un pany que fem la mitratadat i tu mig despullades. Ah, i no s'ha tingut res més que dir-me que sóc un troglodita. Vinga, home. El nen per al caso, que quan t'he trucat per demanar-te que m'acompanyessis a l'entrevista, què ha passat? T'has posat com sempre, com una moto. T'he dit que no patissis, que jo buscava la vida. Sí, ja veig molt bé que et busques la vida. Que pagaves els favors amb espècie. Vés-te la merda, boi! Però es pot saber què et passa? Que què et passa a mi? Aquesta sí que et passa. Caram, per un moment he pensat que el col·lega havia restaurant també la ràdio, que fins i tot ens havia portat a nosaltres el 38. He estat a punt de sortir corrents a buscar un refugi. Bé, aquí està la ràdio. Vam estar parlant amb el pare i ja estem d'acord que et pertany. És més, el pare vol convidar-te a dinar. Bé, tots volem convidar-te a dinar, per ells, Roberta Conesa serà el perfecte tancament d'aquesta història de la guerra. Accepta, sisplau. Però si accepto encantada. He de prevenir-te que el pare té rotllo, Contràriament a mi, amb ell sí que s'han les entrevistes. Les primeres i les últimes et parlarà sense parar de tota la història de les cartes. M'agradarà molt parlar amb mon pare. Aquests darrers dies m'he llegit totes les cartes. Caram, quantes cartes que m'escriu el teu home i la teva àvia, Déu-n'hi-do, una diària gairebé. Llàstima no tenir les cartes de l'àvia, aquestes es van perdre. Molt bé, doncs després d'aquesta representació, la quarta en el concurs de teatre, parlarem amb aquesta companyia de Barcelona, Desòrdenes, que per ells, doncs, la primera vegada de visitar el Teatre de Piera dintre d'aquest concurs. Què tal, Josep? Com heu estat per Piera? Molt bé, ens heu acollit molt bé i estem supercontents, sí. Cansats, és una obra cansada, però bé, molt contents. Ens heu acollit molt bé, gràcies. Molt bé. Ja sabem que cap representació doncs, és el mateix, sempre doncs, el directe és el que passa. La novena representació, comentari de l'obra, com us ha anat? Bé, home, jo crec que hem començat tots una mica freds. Feia bastants mesos que no ens hi posàvem, que no la fèiem. Però a partir de la mitja part, sobretot, ens hem posat les piles i bé, molt bé, molt bé. Bones sensacions. Sí, molt bé. També doncs, parlarem amb... Javier. Javier, sí. Vinga. Javier, dintre de la companyia, tots gairebé doncs, us coneixeu, fa el mateix temps que esteu assajant, per tant, amics i complicitat, no? Sí, la veritat és que, de fet, des del principi que vam estudiar junts, va haver una complicitat i de fet per això mateix vam muntar la companyia. I la veritat és que es treballa molt més i millor tenint aquesta complicitat, sí, de veritat. Molt bé. Vam estar quasi un any discutint sobre el nom de la companyia, imagina't. Sí. Bueno, Desòrdenes, per què? Bueno, Javi... Home, Desòrdenes, a veure, és una mica perquè, de fet, la creativitat mai apareix de l'ordre, sinó sempre d'un desordre, d'un caos. I per això i per altres coses, perquè hi havia altres raons, no m'acordo. Sí, però una mica la idea central era aquesta. En comentàveu 2000... Va ser el 2009 més o menys, va ser quan ja va arrencar el projecte. I per què aquesta obra? Per què vau pensar doncs, que aquest tema podia ser interessant? Vam estar mirant diferents temes, entre comèdies i diferents coses, però després d'estar a l'escola ens venia de gust un repte. I aleshores el que ens feia director ens va proposar que ell tenia una cosa pendent de fa temps, sent una espineta que es volia treure de sobre, que era a partir de les cartes d'un familiar seu, de la Guerra Civil, tractar aquest tema i fer una obra d'aquest tema, però no sabia ben bé com dur-lo a terme. Aleshores ens vam posar entre tots, vam començar a documentar-nos, vam començar a dibuixar les trames
i sabíem que era una obra complicada de fer, una obra molt clàssica amb la que es podia aprendre també molt de teatre i vam decidir tirar endavant. Perquè a l'hora d'entrar i sortir d'escenari, canviar, estàs a, doncs, al front, estàs a casa, a l'hora de plantejar-ho d'aquesta manera, és una mica potser també... A nivell d'actuació o de creació? O de creació, no? Per pensar què es podria fer d'aquesta manera. Sí, amb altra companyia havíem fet algunes obres en diferents escenaris ja, i això més o menys no era el que ens feia més por, i el fet de que fossin tres trames que anessin avançant, sí que ho vam cuidar bastant, no ens vam posar a escriure a la pavalà així de bones a primeres, es vam fer el nostre planning, vam distribuir les diferents accions, que fossin més o menys equilibrades, que no es repetissin massa unes i altres, i va, així va servir, es va perdre tant d'actuar com de crear. Molt bé, anem a parlar també amb les noies. Tothom va estar d'acord amb aquest tema, això de la guerra, recordar potser encara el que potser a vegades s'ha escoltat a casa. Sí, bueno, la veritat és que en el moment, bueno, com ha dit el meu company, vam estar bastant de temps buscant alguna cosa que ens agradés per fer-ho. I en el moment en què el David, el nostre director, ens ho va proposar, i aquella tarda vam estar parlant, i jo crec que va ser una cosa general, que el tema ens va emocionar molt i vam dir, l'hem de fer. Sí, sí, va ser un acord general i a més, tots aquella tarda vam dir sí. Això vam de tirar endavant i va costar perquè es va haver d'escriure, bueno, la documentació, el que han explicat, documentació, escriure-ho, conforme anàvem escrivint ja anàvem assajant les primeres escenes, però bueno, és llarga, és complexa, però sí, va ser un acord general i estem molt contents. Molt bé. També doncs, preguntar doncs, a vosaltres, les noies, què tal, com us ho trobat l'escenari, com ha anat l'actuació? Bé, bueno, de fet, és que l'hem fet ja, portem molt de temps ja rodant, ara portàvem un peron, però no, ens hem sentit bé. Jo crec que en general, el que deia ell, al principi ens ha costat arrencar una mica, però després molt bé, molt còmodes, no? La porta es troba igual al mateix lloc, no? Sí. Exactament, i el públic també. També, i bueno, no, vas fent, no, però molt bé, en general, no? Sí, hem estat molt bé. Bé, de les noies, potser la que té el paper més distès i que potser doncs, sempre es fa riure una mica. Sí. No estem a la guerra, no estem patint els bombardejos i tot plegant, no? Sí, el paper, sobretot nostre, és el del Pol és el per no ser tan tensa tota l'obra, doncs perquè puguis respirar i inclús riure una mica. Hi ha vegades que riuen més, a vegades riuen menys. Però arriba altra vegada doncs, el canvi de torn, eh? Sí. I tornem a plorar. Doncs, tornem a plorar amb la velleta, que bé, que Déu-n'hi-do, imposa una mica, però clar, el que té els diners és el que mana, no? Això sempre s'ha vist així, no? Jugar aquest paper a l'obra, jugo un paper d'una senyora forta, que valora per sobre de tot els valors de la dignitat i l'honor, i això posa per sobre inclús de la seva nora, no? I el primer són aquests valors i jugarà totes les cartes per sacrificar qualsevol cosa sota d'això, no? I llavors és una dona que té un pes així bastant, un pes fort, no?, a l'obra. Sí, la jove, doncs, sempre de senyora, eh? La tracta molt educada, eh? Mm. Sí? Quin remei! Quin remei! És la que té els diners, el que tu dius, és la que té els diners, és la que mana. Però bé, llavors, doncs, el carinyo és el que doncs, es trobarà a faltar, eh? Sí, clar, bueno, però també aquesta senyora fa una evolució i al final de l'obra es veu com la nora agafa una posició per sobre d'aquesta senyora que ja està envellint i diu, ara aquí estic jo i ara la que patirà serà vostè, no? Molt bé, doncs passem doncs, també. Aquí faltarà també l'altre noi, no? Val, Pol. Molt bé, doncs vinga, també un comentari doncs, d'aquestes entrades, d'aquest nerviosisme no?, que representa també el seu paper. És un personatge molt agraït dintre de l'obra i el nerviosisme ve donat perquè és una persona que està vivint en un món molt petit, amb un món amb les seves màquines, amb els seus pares, vivint amb la família, i a la que surt d'allà és quan li entren tots els nervis. És un personatge molt agraït per fer a l'obra. Molt bé, doncs bé, hem comptat que... Falta el destraler, no? Aquí, destraler. El destraler. Pol.
Bé, us hem de preguntar el truquillo que teniu amb el ràdio antic. Sí, teniu un de fer amb el bé i un de nou? Sí. Tenim una pobra ràdio que està trencada mil i una vegades i reparada mil i una vegades. Cada cop està pitjor, pobreta. Perquè pensava, tan de pressa no ho poden arreglar, eh? No, no. No. Que no? No, no. Sou manetes, ell és el que la trenca, però fora de l'escenari és el que l'arregla, també. Sí, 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 el mateix que la trenca, l'arregla. Tenim aquesta norma. Ningú va voler fer el meu paper per això, perquè trencàvem la ràdio. Bé, sembla que no siguin tonteries, però vaja, que també ajuden a entendre. Sí, no, a veure, és una feinada el fet de reconstruir una ràdio i trencar-la i reconstruir-la és una feinada, però bueno, s'ha de fer, si no. Bueno, molt bé. És el que toca, eh? És el que toca. Al final quedes sense parella? Sí, igualment tampoc tindrà gaires problemes, eh? Un tio tan... Clar, home, un noi tan guapo i tan elegant. El que queda en suspens és... Què passa, hi ha parella si o no? Si s'aparella o no. No? Ho hem parlat diverses vegades. Creiem que no, però es queda en l'aire. Queda en l'aire, molt bé. Molt bé, doncs felicitats a tots. Bon viatge cap a Barcelona. I bé, ens trobem doncs, l'any que ve doncs, aquí mateix, eh? Molt bé. Molt bé.